sent més lliure, no, però com mai ho he pogut fer, has d'aprendre a respirar tranquil, segur que ho estàs fent. Com quan no pots dir el que voldries, com quan vols cridar que ja estàs bé i no ho pots fer. Un moment que lluitar, no tinc cap que lluitar, sempre pots sentir els altres com t'observen per poder-te dir com has d'anar vivint. Estic comptant a les persones que han vingut avui així del CRIA. No penseu mal que la setmana ha sigut tranquil·la. No vaig acabar-me en ningú. En ningú vaig acabar. Soc Santa Rita. Santa Rita. Bona nit, poble del CRIA. Soc Santa Rita. Rita la cantadora no. Rita la senadora. Patrona dels borratxos, la gent del mal viure. Madre superiora de la casalla i emperatriz del gin tònic. Hem vengut així a este poble a disfrutar del caloret del foc. Bona nit. La nit és clara i silenciosa. Tot dorm. Dorm el somni de les tenebres. Com altres dies, la barra del bar ja està... Què estaria pensant, hòstia? L'aire no xiula quan passa. Ni l'aire guarda silenci. La lluna ens observa en furors de voluptuositat. I és que els espirits malignes ja estan preparant-se per la festa. D'ací un moment tot serà foc, fum, rebombori, polseguera. Dimonis! Dimonis, des d'ací vaig a fer un pacte amb vosaltres. Ara en acabar el correfoc, a la barra dels tintos, a gastar-se el